Nosaltres hem apostat des del principi d'aquesta legislatura per la unitat d'acció entre tots els agents per fer que Catalunya pugui continuar sent un país industrial. Creiem en la indústria, creiem que la indústria ha de ser el futur sobre el qual ha de pivotar el creixement econòmic d'aquest país, i aquí hi volem ser tots, i evidentment els sindicats hi han de tenir un paper molt essencial.